Som una família de viticultors que hem continuat la tradició familiar. En aquests moments som la quarta generació i tenim vinyes molt velles, com és el nostre Camí de Cormes, monovarietal de Carinyena. Prové d'una sola vinya, una parcel·la, plantada l'any 1896 pel nostre besavi. És una varietat molt humil, rústica, salvatge, que hem hagut d'aprendre a trobar l'equilibri a la planta perquè us puguem oferir uns vins sedosos i elegants. La Carinyena és una varietat que necessita una mica d'oxigen per obrir-se. Ara, aquí el que perduren són les fruites vermelles, acompanyades d'unes espècies molt subtils, i en boca el que tenim és un vi llarg que ens omple totalment de sabor. Una textura fresca, elegant i molt agradable.